Saps on és la fageda d'en Jordà? Si vas pels vols d'Olot, amunt del pla, trobaràs un indret verd i profund, com mai més n'hagis trobat al món. Un verd com d'aigua endins, profund i clar, el verd de la fageda d'en Jordà. I al mig de la fageda hi som nosaltres, enciams i pastanagues, vaques, llet i iogurts. I per damunt de tot, la nostra gent. Cuando todo estaba por hacer, aprendimos que había que luchar, que solo desde el coraje, desde la fuerza y la ilusión, se pueden conseguir nuestros sueños. Hem viscut moments d'alegria, felicitat i plenitud. La xarxa humana, el primer iogurt, una paraula d'agraïment en una cara desencaixada. Altres moments han sigut durs i difícils. També ens han arribat la por, la inseguretat, la tristor i el desànim, perquè tots els moments són humans. Però aquí estem, treballant cada dia, per créixer com a persones, per millorar com a organització i per aportar quelcom de genuí a aquests moments tan difícils que des del 2020 ens ha tocat viure. Moments descarnats, en què la confusió, la fragilitat i la indefensió han fet acte de presència. I, a pesar de tot, aquí estem. Segurament la fada de la fageda hi té molt a veure. I mentre la lluita d'aquell enemic invisible continua, ens preguntem, haurem après alguna cosa? Sí, hem après que hem de ser agraïts, donar gràcies per la fortalesa que hem rebut, per la capacitat de lluita i per no perdre mai l'esperança. Per aquesta força amagada que només surt quan un la necessita, aquesta que fa tirar endavant perquè neix de l'ànima. Hem après que rendir-se no és una opció. Que la fe mou muntanyes. I que allà on tu no arribis, arribaré jo. I que junts anirem més lluny. I que no necessito quatre parells de sabates, perquè només tinc dos peus. Que no hi ha distància física que ens pugui allunyar quan el vincle és fort. Que ell t'estimo, cura ferides i queda impresa en l'ànima. Que les llàgrimes no sempre són amargues. I que quan un pateix, s'alimenta de l'amor que ha rebut. I sentir-se estimat per persones que valorem ens obre el cel i ens fa més valents. Hem après a acceptar la grandesa i la petitesa de l'ésser humà. Que no existeix un manual per viure. Que l'inesperat i imprevisible també forma part de la vida. Que no podem controlar-ho tot. Que la vida no és una assignatura que s'aprova i ja està. La vida comença cada dia. Que despertar-se i respirar és un regal. I que els amics de veritat hi són en els moments difícils. I hem après i après, amb cada nou dia, amb cada instant, amb cada estat d'ànim. Quan la tempesta passi, no serem els mateixos que quan hi vam entrar. Serem millors. I serem més humils i ens sabrem perfectes i imperfectes, fràgils i forts. Saps on és la fageda d'en Jordà? Si vas pels vols d'Olot, amunt del pla, trobaràs un indret verd i profund, com mai més n'hagis trobat al món. Un verd com d'aigua endins, profund i clar, el verd de la fageda d'en Jordà. I en medio de la fageda estamos nosotros. Iogurts i enciams, gestos, mirades i poesia, intimitat. Y la inmensa fuerza que da el deseo de una vida mejor. El desig d'una vida millor.